Són atletes de diferents clubs catalans que estan fent escalfaments previs a la competició que ha començat avui al matí a la ciutat esportiva de Blanes, més concretament a la pista vermella d'aquest equipament. Es preparen per participar a la Copa Catalana de Twirling, que durant tot aquest cap de setmana s'està acollint a la ciutat esportiva de Blanes. Poc després ha començat la cerimònia d'obertura, que com és tradicional, s'ha encetat amb la desfilada dels diferents clubs participants. La competició l'organitza el Club Twirling Costa Brava, que participa amb les seves 42 atletes en diferents modalitats i categories. Tal com explica Rafael Rodrigo, president de la Federació Esportiva Catalana de Twirling, així com també de l'entitat blanenca organitzadora, la competició que s'acull durant aquest cap de setmana a Blanes és classificatòria pel campionat europeu. Hi ha dos campionats importants dintre de la Federació Esportiva Catalana de Twirling, que és, un és la final del campionat de Catalunya i l'altre és la Copa Catalana de Twirling. I a més, aquesta copa en particular és classificatòria pel campionat europeu que celebrarà el mes de juliol a Bèlgica. Potser pot sonar estrany que una competició a nivell de Catalunya ja serveixi per classificar-se directament pel campionat europeu sense passar per una prova a nivell estatal. El motiu ens l'explica l'entrenadora del Club Twirling Costa Brava, Isabel Peñuela, qui recorda que fins fa ben poc la Federació Espanyola de Twirling encara no existia. Fa molts anys que la Federació Catalana està com a esport, estem adreçats a la Unió de Federacions, som un esport a Catalunya, però fora de Catalunya no es practicava gaire. Ara s'ha començat a practicar una mica més, han format la Federació Espanyola i no sé com ho porten, tinc entès que encara no són un esport, però no t'ho puc assegurar perquè no hi estic gaire implicada amb això. Com fins ara ha sigut d'aquesta manera, nosaltres encara podem competir internacionalment com a Federació Esportiva Catalana de Twirling. En total, la Copa Catalana de Clubs aplega prop de 300 atletes provinents de les Terres de l'Ebre, Maçanet, Tortosa, Ulldecona, Valls i Blanes. Respecte a les possibilitats que tenen les atletes blanenques d'aconseguir l'accés al campionat europeu, tant el president com l'entrenadora coincideixen que n'hi ha força, tot i reconèixer també que la competició serà prou disputada, ja que els equips en competició tenen molt nivell. Jo crec que tenim alguna possibilitat amb algun exercici, perquè en portem molts i alguns molt, molt ben treballats. També hi ha la cosa de que són dos clubs, o sigui dos, el primer i segon que van, en júnior i en sènior, això, clar, te dona un vano més ample per poder accedir, si no amb una cosa, amb una altra poder. Home, nosaltres esperem guanyar, evidentment, però serà un campionat molt, molt disputat perquè hi ha molta categoria i els clubs cada vegada més estan més igualats i hi ha clubs força importants. Després que al llarg d'aquest cap de setmana està previst que es vagin desenvolupant les proves en diferents modalitats i categories, la competició es tancarà diumenge a 7:15 PM amb la cerimònia de cloenda i lliurament de diplomes.